Al voltant de la 1 del migdia s'ha produït un incendi al restaurant Can Punyetes de l'avinguda Salvador Dalí de Figueres. El foc ha començat a les brases i ha afectat la campana extractora. S'ha propagat per la part superior del local que té el menjador principal a la planta baixa sense que aquest patís desperfectes estructurals. La ràpida intervenció dels bombers i cossos de seguretat ha permès el control de la situació. El personal i els pocs clients que en aquells moments es trobaven en el local han pogut sortir sense problemes. No s'han produït desgràcies personals. El fet que el restaurant es trobi en una de les vies més transitades de la ciutat ha provocat petites retencions. La Guàrdia Urbana ha regulat el pas dels vehicles mentre els bombers realitzaven les tasques d'extinció. El primer tinent d'alcalde, Pere Caselles, s'ha apropat fins al lloc del succés per interessar-se per la situació. Alguns veïns dels pisos de l'immoble han estat desallotjats i a d'altres de propers se'ls ha recomanat que no sortissin als balcons per evitar problemes d'intoxicació amb el fum.